Una de les primeres concentracions de pagesos està produint a aquesta hora a les Terres de l'Ebre, en concret a l'Aldea. Aquesta columna anirà cap al port de Tarragona. Allà ja hi ha els nostres companys de Canal 21 Ebre, Manolo Velázquez i Sílvia Alarcón. Sílvia, molt bon dia. Els tractors estan ja a punt per sortir? Bon dia des de la Torre de la Candela, el mateix punt a l'autopista P7 a l'Aldea que els pagesos van escollir també per alçar la seva veu just fa una setmana, dimarts passat, amb un tall de carretera de 24 hores d'aquí a l'autopista i també on van fer nit. Avui, ja ho veiem al meu darrere, molts de pagesos han començat a arribar a aquests tractors, aproximadament una vuitantena, ja ho han fet des de dos punts, des de Deltebre i Amposta, amb l'objectiu de començar una marxa lenta per l'autopista, pel carril dret aniran fins a arribar al port de Tarragona. Parlem amb un dels pagesos que ha sigut dels primers en arribar, Gerard Verdiell. Molt bon dia. Molt bon dia. La mirada posada en aquesta ocasió, en aquesta protesta d'avui, sobre aquesta competència deslleial i sobre els productes que arriben des d'altres països. Quin és el problema? Bé, el problema és que no es valora el producte local i no és just que nosaltres tinguéssim unes exigències que els països de fora no tinguen. I, clar, això fa que nosaltres tinguéssim que produir molt més car i no es vulgui comprar el producte local, ja que, bueno, l'economia està com està i ara mateix pues, prioritzen altres coses abans que l'alimentació. Segona setmana de protestes, com estàs veient la resposta de la pagesia aquí a les Terres de l'Ebre? Bé, veiem la gent molt animada, ja que pues, estan molt cremats, molt enfadats i tenen moltes ganes de que se senti la seva veu. Moltes gràcies, Gerard, que tinguin bona marxa. Fins a Tarragona. Moltes gràcies. Aquesta és la primera columna que arranca des de les Terres de l'Ebre. La segona ho fa des de la part alta del territori. A la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre, des d'on creuaran el Priorat i el Baix Camp, com dèiem, fins a arribar al port de Tarragona. Es preveu que ho facin a partir de les 10 del matí. Pagesos i ramaders concentren aquest matí el gruix de les seves protestes contra les importacions de mercaderies. És per això que Unió de Pagesos ha convocat tracturades a punts logístics estratègics com Mercabarna, el Port de Tarragona, la frontera amb França per la Nacional 2 i també l'Eix Transversal. Una de les primeres concentracions de pagesos s'està produint a aquesta hora a les Terres de l'Ebre, en concret a l'Aldea. Aquesta columna anirà cap al Port de Tarragona i allà hi ha els nostres companys de Canal 21 Ebre, el Manolo Velázquez i la Sílvia Alarcón. Sílvia, molt bon dia. Molt bon dia. Així és, un dels més matiners han sigut els pagesos de les Terres de l'Ebre, en aquest cas del Baix Ebre i Montsià. Com veieu al meu darrere, aquesta imatge ja està canviant respecte a fa mitja hora, on hi havia concentrats aproximadament un centenar de tractors. Ara ja han començat aquesta marxa i han agafat l'autopista per anar fins al port de Tarragona. Pel que fa a participació, hem de dir que ha sigut inclús més elevada de la que s'esperava. Si ahir Unió de Pagesos calculava aproximadament uns 80 tractors, aquí, a la Torre de la Candela de l'Aldea s'han reunit aproximadament uns 100 tractors que, com estem veient, ja estan agafant aquesta marxa cap al port de Tarragona per arribar aproximadament sobre les 10 d'este matí, on es reuniran amb la resta de columnes provenients de Catalunya. Parlem amb Núria Brull, coordinadora d'Unió de Pagesos. Núria, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Quines són aquestes primeres sensacions d'aquesta jornada? Com valoreu des d'Unió de Pagesos la resposta dels agricultors? Pues la veritat és que la resposta és molt positiva, ja ho esteu veient. Aquí hi ha més de 100 tractors, molta gent que marxen cotxes i vull dir, hi ha moltíssima participació pel sector, per tots els sectors. Comentàvem també que se centra en la competència deslleial amb les mercaderies, per això el destí avui és Port de Tarragona. Què reclameu precisament avui, aquest dimarts? Pues el que reclamem és que, pues, a veure, el problema el tenim que quan ens venen productes importats d'altres països, vull dir, nosaltres tenim unes exigències aquí que ells no les tenen. Llavors, el que voldríem és que la burocràcia, pues, que tots tinguéssim el mateix. Estem veient, sobretot, sector arrossaire. Avui, aquí, en aquesta esplanada de l'Aldea, evidentment, per la proximitat al Delta de l'Ebre, un sector que ha patit des de fa mesos la situació, per exemple, per la sequera i per la falta d'aigua també al camp d'arròs, no? Pues sí, pues sí. Així ho podeu veure. La majoria de tractors venen d'aquí baix, de d'Amposta i de, bueno, del Delta de l'Ebre. Ah, exacte, tractors que s'han reunit des d'Amposta i del Tebre. Moltes gràcies, Núria, per atendre'ns i que vagi molt bé aquesta marxa cap a Tarragona. Moltíssimes gràcies, esperem que vagi el dia molt bé. Gràcies. Vale, adéu, bon dia.
Últims tractors ja marxant d'aquesta Torre de la Candela. Com comentàvem, han sigut aproximadament un centenar que s'han reunit aquí a les 7 del matí en puntualitat i que comencen aquesta marxa. Però des de les Terres de l'Ebre no són els únics que ho fan. També des de Móra d'Ebre, Gandesa, hi ha una segona columna amb aproximadament una cinquantena també d'agricultors i tractors que el que faran serà creuar fins al port de Tarragona per fer sentir la seva veu. I aquí no acaba a les Terres de l'Ebre les protestes perquè precisament amb la Nacional 420 a Móra d'Ebre i Móra la Nova i ja ahir la nit, entre les 8 i les 12 de la nit, va haver un tall de carretera i també s'espera que sigui demà dimecres a la mateixa hora, entre les 8 i les 12 de la nit. Sílvia Alarcón, companys de Canal 21 Ebre, gràcies per aquesta connexió en directe des de l'Aldea i veiem com ja aquest centenar de tractors fan via cap al port de Tarragona per aquesta protesta d'avui contra les mercaderies importades. Gràcies, bon dia.